L'Ajuntament de Terrassa i la Generalitat han acordat crear una comissió bilateral per tractar assumptes de ciutat. L'acord s'ha materialitzat en una reunió entre l'alcalde Jordi Ballart i el president Quim Torra al Palau de la Generalitat. La comissió ha de servir per impulsar temes relacionats amb les infraestructures, el transport, l'ensenyament i les rieres, entre d'altres. De fet, Ballart ha entregat a Torra un dossier amb fins un centenar de qüestions. L'alcalde de Terrassa ha qualificat d'històric aquest acord que ha de permetre un tracte preferent amb la tercera ciutat de Catalunya. Hem de dir que avui és un dia històric per la ciutat de Terrassa. I per tant, es tracta d'establir un marc diferent de relació, de col·laboració. Jo crec que és un pas important, no? Passem d'aquesta cultura d'això correspon a la Generalitat, això no toca a l'Ajuntament, a la cultura de la corresponsabilitat. Jo crec que avui hem fet un salt d'escala. Tractarem els temes de manera conjunta, mancomunada, amb visió de ciutat. Amb visió de ciutat, però també del paper de la ciutat en el Vallès i en el país. Estarem doncs donant aquesta visió de, en el cas del Vallès, cocapitalitat del Vallès, però en el cas ja a nivell nacional de capitalitat. L'estat de la B40 és un dels temes que la comissió ha d'abordar. En aquest sentit, es demanarà Foment que l'autovia arribi com abans millor a la ronda oest de Sabadell. En aquest moment la B40 acaba una rotonda al nord de la ciutat de Terrassa. Evidentment, si això no es resol d'alguna manera, tindrem un conflicte i tindrem molts més cotxes a la nostra ciutat. No? Per tant, nosaltres el que demanem que com a mínim aquesta B40 es perllongui fins a la ronda oest de Sabadell. Damunt de la taula també hi ha el cobriment de les rieres, la gestió dels residus, la segregació escolar, la construcció de nous centres educatius i la transició dels peatges físics cap a la vinyeta. Pel que fa a l'habitatge, hi ha el compromís d'enfortir les actuacions en barris com Can Anglada i impulsar el lloguer social. La primera reunió d'aquesta comissió bilateral entre l'Ajuntament i la Generalitat es farà a Terrassa a finals d'octubre o a principis de novembre amb la presència del president Torra.